Explosió de teatre a Manacor. Aquests dies els ulls dels espectadors aquí estan ben oberts per veure el més innovador del panorama teatral. La performance clau memòria d'Erissó de la companyia mallorquina Versió Àcida va impressionar el públic. Si tot d'una no saps com entendre-ho, però xula. Enguany a la fira s'hi poden veure 35 espectacles, 5 més que l'any passat. Uns 10.000 espectadors passaran aquests dies per Manacor. El públic respon més que mai, tenim moltes funcions, platea plena, i llavors la valoració és molt positiva i estem molt contents. I en aquesta 15a edició de la Fira del Teatre de Manacor, un dels espectacles que més ha sorprès al públic ha estat aquest Sensorment de la companyia madrilenya Iliana. Una obra que mostra quatre científics que poden convertir una cadira en tot un instrument musical. Es una comedia tecnoelectrónica musical, para que nos hagamos una idea, un concepto revolucionario en el tema del teatro, porque además os traemos música electrónica, sensores, dinámica, eléctrica, por decirlo de alguna manera, láser. La Fira de Teatre de Manacor baixarà el teló el proper diumenge 26 de setembre.